Hola, hola, soc l'Olga de Pilates en català i avui el que et proposo no és una rutina pròpiament de Pilates en català, sinó una sèrie d'exercicis d'escalfament i exercicis d'activació per aquells dies en què no tens ganes de fer la teva classe, et fa molta mandra, et costa posar-t'hi. Et proposo que comencis fent aquest vídeo, seguint aquests exercicis i si després t'has activat i tens ganes, t'hi posis en alguna de les classes o de les rutines de Pilates en català. Anem a començar amb exercicis de col·locació i escalfament. Ens col·locarem, com sempre, cames obertes a l'amplada dels teus malucs. Revisem que tinguem els peus paral·lels, els genolls paral·lels ben alineats i des d'aquí posem atenció un moment a la planta dels nostres peus, sentint com portem pes, com ens arrelem a terra. I ara sí, portem l'atenció a la coroneta, al punt més alt del meu crani i projecto coroneta cap al cel, allargant la meva esquena, permetent que se separin les vèrtebres, creant espais entre elles. Al mateix temps, relaxo espatlles, deixo que em pengin els braços, sent com cada un dels teus braços pesa una tonelada i això separa les espatlles de les orelles. Fantàstic! I des d'aquí, mantenint aquesta postura, anem a inhalar elevant espatlles i exhalar, baixo fent cercles amb les espatlles cap endarrere. Inhalo quan pujo, exhalo quan baixo. Intento aïllar aquest moviment, que no es mogui res més al meu cos, són simplement cercles amb les espatlles. Puc observar com les escàpules, els omòplats sí que es mouen, com s'eleven, s'ajunten, baixen, se separen. Queda't a baix, canvia el sentit d'aquest cercle, simplement ara pugem i baixem per davant. Potser pots fer cada vegada aquests cercles una miqueta més grans. Intenta aïllar el moviment, a vegades se'ns en va el cap, pots sentir que mous la barbeta. Intenta que sigui només, encara que sigui un moviment més petitet, simplement de les teves espatlles. Perfecte, queda't a baix i ara preparem, inhalem i amb els braços ben estirats se'n van cap a dalt, puntetes dels dits que apunten cap al sostre i quan exhalo baixo fent cercles pel costat. Fantàstic, inhalo amunt, exhalo baixo, sent la connexió abdominal en l'exhalació, és a dir, quan exhalis més forçat per la boca, visualitza com surt tot l'aire i com tota la musculatura de la cintura se'n va cap endintre, el màlic se'n va cap endintre. En fem dues més. I última. Fantàstic, em quedo amb braços a baix i començaré a flexionar un genoll i l'altre. Se'm mouen els malucs perquè no separo plantes dels peus de terra. I ara el que sí que faré poquet a poquet és elevar un taló, baixo, elevo l'altre. Vaig a fer d'una manera més dinàmica, de manera que sempre tinc algun taló a l'aire. Faig el canvi de talons en l'aire, de manera que vigilis simplement que els teus genolls continuen apuntant endavant, que no s'atobrin. D'acord? Per mantenir aquesta alineació. I fixa't si els malucs es mantenen d'una manera bastant alineada. Fixa't què passa aquí. Fantàstic. Vinga, en fem 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Em quedo a baix. Separaré una miqueta les meves cames, permeto que els dits dels peus apuntin cap enfora i des d'aquí inhalo i exhalo, me'n vaig estirar-me cap a un costadet. Fixa't com faig una línia o un arc amb el meu cos, elevo el taló, baixo i canvio. 3, 4, 5, 6, estira bé, i 7 i última, i 8, i ja em quedo. Queda't amb les cames obertes i ara simplement el que farem és flexionar genoll portant taló cap endarrere, com si el volgués portar cap al gluti, i vaig alternant. Fantàstic. I em faig 10, 8, 6, 4, i últimes 2, i em vaig quedant a baix. Des d'aquí posaré les meves mans a l'occipital, una al damunt de l'altra, no a la cervical, no aquí baix, sinó a l'occipital, l'os pla que tenim al crani. Tanco lleugerament els colzes que quedin dins el meu camp de visió, continua pensant en allargar la columna amunt i sense que es moguin ni les teves cames ni la teva pelvis, és a dir, la panxeta continua mirant endavant. Inhalo pensant en allargar columna i quan exhalo, roto lleugerament, és com que porto l'esternón cap a la meva esquerra, torno inhalant al centre i cap a l'altre costat. I simplement evitem
això, que se'ns en vagi la pelvis. És una rotació de la part superior, poquet, és com simplement vull que el pit enfoqui, torno al centre, i no pensis en girar la mirada, sinó que pensa que el que es mou, el que es rota, és l'esternón. Vaig a fer-ne 4 més aquí. I 3. I 2. I últim. Fantàstic. Torno a col·locar cames obertes en plada dels meus malucs. I des d'aquí em fixaré en continuar mantenint malucs, que és aquesta articulació alineada, és a dir, que no se m'elevi. I el que comencem amb cama dreta és a flexionar el maluc i flexionar el genoll. Pujo cama i baixo. Si poso de perfil es veuria així. Fantàstic, en la mateixa cama. Simplement fixa't. Fixa't de no fer així, de no anar-me'n de costat. Vinga, en faig 5. 4, pots posar-te els ditets aquí als malucs per tenir més propiocepció, més consciència del meu cos. I última, fantàstica. Amb aquesta mateixa cama que estic treballant, l'obro de costat, poso les mans a la cintura i porto tot el pes del cos al peu que tinc a terra, a l'altra planta del peu. Des d'aquí simplement el que faré és tanco, obro fins on pugui. I fixa't que el que no vull és compensar i anar-me'n de costat. Igual et pot servir, et pot anar millor posar les mans a dalt. Obre el que puguis. Intenta que els dits del peu continuïn mirant endavant, que no se t'obrin per fer això, que podria obrir molt més, però ja estic fent una rotació externa de la meva cama. Vinga, 3 més. I 2, i ens n'anem amb l'altra cama, I 1. Fantàstic. Comencem primer, posa't les mans aquí als malucs. Flexiona maluc, eleva genoll. 2. 3, 4, 5, faig 8, i 7, i 8 amb el pes de la cama, amb el pes del cos, perdó, a l'altra cama, obro i tanco. Fantàstic. 2, 3, mira també que no se t'enfonsi el pit, mantenint aquesta esquena llarga, i 3 més, i 2, i última, fantàstica. Els dos peus a terra, separo lleugerament les cames i amb els colzes, amb les mans a l'occipital, els colzes lleugerament tancats, ara sí que el que farem és elevo un genoll a la vegada que faig la intenció de portar el colze contrari, no cal que toquin. I aquí sí que hi ha un enfonso pit, arrodoneixo esquena i canvio. 2, 3, ja hi ha una mica de repte d'equilibri aquí. 4, 5, en faré 10. 6, 7, 8, 9 i última, 10. Fantàstic. Obre més les teves cames. Ara sí, els dits del peu apunta totalment en fora. Fantàstic. I des d'aquí el que vaig a fer? Pots posar les mans davant del pit. El que vaig a fer és... Deixo una cama estirada, me'n vaig a portar, en el meu cas, mà esquerra a l'interior del turmell dret, es flexiona la cama dreta, l'altra s'estira, torno al centre, canvio. Vinga, i en faig 10, i 9, 8, acabem ja a 7, i 6, 5, 4, i 3, i 2, i última, fantàstic. I un últim exercici d'activació serà el típic squat. Començo amb les cames obertes, en plada dels malucs, o una miqueta més si necessito, peus paral·lels i simplement vaig a baix, portant pes a talons, esquena llarga, com si quan baixo vull treure culet per anar a seure, el que no vull que passi és que se'ns en vagi la pelvis endintre, sinó al revés. Vinga, en fem 8. Fixa't que els genolls es mantinguin paral·lels, alineats, enfocant endavant. I últimes 4, i 3, i 2, i 1. Queda't a baix, i 6, 5, 4, 3, 2, 1. I acabem aquesta proposta d'exercicis d'activació. Si ja en tens prou per avui, ja has trencat la barrera i t'has posat, i si ja t'has activat i tens més ganes, a per la teva classe o rutina de Pilates en català.